Bé, benvinguts de nou, bona tarda. Reemprenem aquest primer campus demòcrata, el primer de molts que farem, com molt bé us ha explicat la Titon Laïlla aquest matí quan començàvem. Jo, abans de reiniciar el campus pròpiament dit, volia agrair a l'Organització de les Franqueses la seva hospitalitat, sobretot perquè ho hem hagut de fer en molt poc temps, perquè en un primer moment estava previst que seria a Vilanova i la Geltrú, però per una qüestió d'aforament que, com vau veure, hi havia més gent de la que en principi teníem contemplada, vam haver de fer un canvi de darrera hora, cosa que agraïm als companys de Vilanova, tot l'esforç que van posar, i els de les Franqueses per entomar-ho, i entomar-ho també, muntant també fins i tot aquest dinar multitudinari i encabint-nos a tots. Només volia dir això. Molt bé. Aviam, aquesta tarda la cosa serà una mica diferent. Així com al matí es tractava de fer un grup on es debatia un tema, a la tarda hi haurà una persona que ens presentarà una qüestió. Aquesta qüestió mirarà d'exposar-la amb tots els detalls que estimi oportú. Un cop hagi acabat aquesta exposició vindrà una altra persona i així 3, i després recolliríem com a màxim 3 preguntes pels que hagin intervingut. Els temes aquests ara són també altre cop monografies. Qui ens parlarà ara és l'Àngel Mesado, que és el Policy Manager d'AIR BNB, Espanya i Portugal, que parlarà sobre economia col·laborativa, repte i oportunitat. Ell ha estat subdelegat del Govern de Catalunya al Regne Unit durant 4 anys. També va treballar per la Generalitat de Catalunya, la Secretaria d'Assumptes Exteriors. I això d'Airbnb ens ho explicarà ara, però és una plataforma web que connecta usuaris de tot el món que vulguin intercanviar habitatge per alguns dies, per un de sol, i basant-se en l'economia de la compartició o amb l'economia col·laborativa. Una experiència trencadora, innovadora i que ens explicarà ell. Us demano un fort aplaudiment per l'Àngel, sisplau. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Sí, soc l'Àngel Mesado. Porto el que són les relacions amb els governs i el sector públic a Espanya i Portugal per Airbnb. El que volia compartir amb vosaltres avui a la tarda és la història, el concepte d'Airbnb, què és l'economia col·laborativa, quines són les bases conceptuals d'això que coneixem per economia col·laborativa, compartir també dades del perfil dels usuaris a Barcelona com a exemple que ens ajudi a entendre aquest canvi i aquesta innovació, i finalment també obrirem una reflexió sobre la innovació en el camp de les polítiques públiques i la regulació al voltant d'aquest nou fenomen. Aleshores, quan comença tot plegat? Ho hem pogut veure molt en premsa, Airbnb, l'economia col·laborativa. Estem parlant d'un fenomen molt recent. Tan recent com que l'any 2008, 2 joves emprenedors, aleshores tenien 28-29 anys, de San Francisco, no arribaven a pagar el lloguer a final de mes i, a més, que necessitaven muntar una empresa, volien muntar una empresa, tenien un parell d'idees que els havien fallat i estaven com una mica desesperats. Amb ocasió d'un congrés de disseny que tenia lloc a la ciutat a finals de mes, van veure l'oportunitat, vam tindre la idea de dir, mira, tots els hotels estan ocupats, estan fully booked, el que podríem fer és comprar uns matalassos inflables, els posem a la sala d'estar i fem un web i a veure què passa. Aquest és l'email que el Joe Gebbia li envia al Brian Chesky dient-li tio, podríem fer això, que arriba al congrés, tal. I des d'aleshores la resta, com se sol dir, és història. O sigui, a dia d'avui, des de l'any 2008 fins ara, més de 100 milions de persones han viatjat fent servir Airbnb. Estem parlant d'una pàgina web amb 2 milions d'anuncis, present a més de 34.000 ciutats i en més de 191 països.
De fet, un dels darrers països en entrar a tindre usuaris ha sigut Cuba, perquè Airbnb va ser la primera empresa nord-americana a donar significat i a donar contingut al nou acord de comerç entre Estats Units i Cuba. Del que es van adonar Brian i Joe al principi, amb els 3 primers anfitrions, que de fet encara són amics personals, era que no només en temps rècord havien tingut 3 reserves per estar-se a casa seva, sinó que el tipus de relació que havien establert amb ells era una relació, de fet, diferent del que podia ser una relació comercial. De seguida es va convertir en una relació personal, van viatjar junts per la ciutat, se van conèixer, es van continuar parlant després d'aquell cap de setmana que van passar a San Francisco, i de fet aquesta relació personal i aquesta nova experiència és el que dona sentit a la plataforma que s'ha desenvolupat des d'aleshores, al web que s'ha desenvolupat des d'aleshores. Aquí veiem els 80 milions de viatgers, he dit 100 milions de viatgers perquè aquesta setmana passada vam anunciar a premsa els 100 milions, o sigui, això està pujant i cada vegada que fem una conferència hem de renovar les slides. Anem a la definició. Què és exactament això d'Airbnb? Airbnb és una pàgina web que posa en contacte viatgers de tot el món amb una nova voluntat, amb una nova curiositat per una experiència més genuïna, més local en la manera com viatgen, amb anfitrions d'arreu del món que posen a disposició espai únic i també genuí. Aleshores, entro a reflexionar sobre què és l'economia col·laborativa i què té de fet de diferent aquesta manera de viatjar de pràctiques que eren absolutament tradicionals. De fet, compartir cotxe, compartir habitatge, llogar la segona residència, compartir habilitats, això eren coses que havia passat sempre i que és tan antic com la vida, no té cap novetat. El que sí és una novetat a l'economia col·laborativa i el que sí és una revolució és el fet que l'ús intensiu de noves tecnologies fa que aquest tipus d'intercanvi pugui escalar a nivell global i tingui una presència i un dinamisme que fins ara no s'havia donat. I això ho canvia absolutament tot. Faig servir una definició que va fer l'Agència d'Innovació Pública del Regne Unit. Però la Comissió Europea, en la seva última comunicació sobre el mercat únic europeu, ha refrendat aquesta definició i ja l'ha assentat com un estàndard internacional. Bàsicament el que defineix l'economia col·laborativa serien 5 vectors. És possible gràcies a internet i les noves tecnologies, una mica el que comentàvem abans, allò que abans eren intercanvis molt localitzats, molt informals, passen a incorporar-se a l'economia global. Connecta xarxes de persones i actius, utilitza la capacitat infrautilitzada d'actius tangibles i intangibles. Per aquí podríem agafar, per exemple, una habitació a la casa on la que visc, la meva segona residència que jo ocupo 2 mesos l'any però la resta de l'any està buida, la meva capacitat per passejar el gos o ensenyar-te idiomes, és això el que les noves tecnologies estan dinamitzant molt més. Fomenta interaccions amb contingut i basades en confiança. El concepte de confiança és crucial, és bàsic. El que fa la pàgina web, i us convido a utilitzar-la aquells que no l'hagueu utilitzat fins ara, és desenvolupar tot tipus d'eines online que permeten una transparència, que permeten una traçabilitat, que permeten generar la confiança necessària perquè 2 desconeguts estableixin una relació, una reserva, i fer un temps rècord. Ara després us ensenyaré quines són aquestes eines dins la plataforma. Sense aquesta confiança, l'intercanvi entre estranys desconeguts no passaria i no estaríem parlant d'economia col·laborativa com a fenomen global que és. Finalment, el 5è vector seria que implica una obertura de mires, inclusivitat i sentit d'allò que és comú. Una altra vegada, estem parlant d'un canvi cultural i un canvi de paradigma a nivell internacional. En definitiva, veiem aquest canvi de paradigma cultural que feia referència, veiem com estem passant d'una cultura pròpia del segle XX en què l'accés a crèdit, la publicitat de masses i l'obsessió per la propietat han estat, diguem, l'aspecte que ha liderat tot l'intercanvi comercial. Passem a un esquema al segle XXI en què cada vegada més la reputació online,
substitueix el crèdit, el poder de la comunitat substitueix el poder de la publicitat de masses i l'accés compartit a béns i serveis cada vegada més supera l'antiga obsessió per la propietat. Des del punt de vista del consumidor, també veiem un canvi de rol del propi consumidor. Si al segle XX el consumidor té un rol passiu de client, al segle XXI i a través de l'economia col·laborativa i la dinamització d'aquest intercanvi a nivell particular, veiem com el consumidor intercanvia rols de productor i client amb moltíssim dinamisme. Com funciona la plataforma? Com genera aquesta confiança? Com genera aquesta transparència? Les eines bàsiques són elements que permeten identificar els usuaris, tant l'amfitrió com el viatger, elements que permeten una comunicació segura i els pagaments, i fer els pagaments segurs a través de la plataforma, sistemes de garanties i d'assegurança pels usuaris que fan servir la plataforma, o sigui, tenim sistema de garanties per danys i perjudicis i assegurança a tercers per la gent que fa servir la plataforma, i finalment el sistema d'avaluacions i de reputació online. Si als anys 90 eBay se va inventar les estrelletes per avaluar la compra i els serveis que feies online i TripAdvisor ho va portar al turisme, Airbnb incorpora una qüestió que no s'havia fet fins ara. No només s'avalua el prestador de serveis, el prestador de l'allotjament en aquest cas, sinó que també s'avalua el viatger. El viatger també té un perfil públic on es pot llegir què pensa l'amfitrió del seu comportament i de la relació personal que han establert. Aquí hi ha, per exemple, les passes que ha de seguir un viatger per contactar amb el seu amfitrió, per conèixer exactament què és el que es trobaran i per acordar les condicions de la reserva. Les condicions de la reserva no les posa Airbnb, s'acorden entre l'amfitrió, que ofereix l'allotjament, i el viatger que viatja. Aquest és el meu perfil de viatger, una mica l'he d'actualitzar una mica, però perquè veieu les avaluacions, això és públic i cada vegada que jo demano a un amfitrió d'anar a la seva propietat o a casa seva, saben exactament quin tipus de persona estan convidant a casa. Des del punt de vista de polítiques públiques i regulació, aquest aspecte també és important. També informem als amfitrions de la normativa local que els afecta. No només els informem, sinó que per termes de servei se comprometen a conèixer-la i complir-la. Entrem a veure quin és el perfil d'usuaris típic i agafarem el cas de la ciutat de Barcelona com a exemple. En qualsevol cas, i l'aspecte més important a retenir, i en línia amb el que hem comentat fins ara, l'aspecte més important és que el principal protagonista de l'economia col·laborativa són els particulars. Veiem, per exemple, com els ingressos típics anuals d'un amfitrió Airbnb a Barcelona són de 5.100 euros. En qualsevol cas, són ingressos complementaris que no poden representar la font principal d'ingressos. També veiem que la mitjana de nits d'allotjament o de nits llogades al cap de l'any és de 58 nits. També veiem com l'edat dels amfitrions és relativament alta, 38 anys de mitjana, i 64% dels anfitrions estan entre els 30 i els 50 anys. També veiem com és una activitat bastant femenina. Sempre hi ha més anfitrions dones que homes. I això són dades, o sigui, tant el perfil de particular com el perfil de que hi ha més anfitrions dones, que veiem en múltiples ciutats internacionals. Aquest tipus d'anàlisi, aquest tipus d'estudis els fem per les principals ciutats internacionals i, de fet, totes les dades que us estic mostrant són consistents, amb petites variacions de ciutat a ciutat. El nombre d'anfitrions, veieu que també el creixement també es veu a Barcelona del 2013 al 2015, que és el moment de més gran creixement. Pel que fa al viatger, pel que fa a l'hoste, hi ha una dada, o sigui, abans d'entrar al perfil, hi ha una dada que m'agradaria ressaltar. El 97% dels diners que arriben a través d'aquesta activitat queda amb l'amfitrió, queda localment. I l'any 2015
Airbnb va aportar un impacte econòmic a la ciutat de Barcelona de 500 milions d'euros. Això són els diners que els viatgers van deixar en mans dels anfitrions a Barcelona i del que van manifestar que gastaven mentre estaven durant la seva estada a Barcelona. L'edat mitjana dels viatgers és de 34 anys. La mitjana de persones per reserva no arriba a les 3 persones per viatge. O sigui, la idea aquesta de vegades de que venen en grups i tal i que qual no és així. De fet, això és consistent també a la majoria de ciutats. La immensa majoria d'usuaris són parelles o una sola persona. El total de viatgers a Barcelona veiem que han arribat fins a gairebé els 900.000 a 2015, però també els viatgers de Barcelona per viatjar a l'exterior també han crescut una barbaritat. L'any 2015 van arribar gairebé als 300.000, però a 2016 esperem que 500.000 de barcelonins facin servir Airbnb per viatjar. Veiem una altra vegada l'ingrés típic i veiem també una dada molt important, que és que el 73% dels anfitrions a Barcelona tenen un sol anunci, que sigui una habitació o un habitatge sencer. D'aquells que tenen un habitatge sencer, el 78% tenen un sol anunci. Dic això perquè del 73% hauríem de sumar que aquells en residència particular que poden tindre 3 anuncis. Poden ser una habitació, 2 habitacions o l'habitatge sencer quan marxen de cap de setmana. Quan veiem els dies d'allotjament durant l'any, també veiem com el principal protagonista dins la comunitat d'anfitrions són els particulars. El 74% allotgen per menys de 90 nits l'any i fins un 94% estarien per sota de les 120 nits per l'any. Finalment, i per no allargar-ne, estem parlant d'un fenomen innovador, d'un fenomen que directament ve d'un xoc tecnològic a finals als anys 2008-2009. I des d'aleshores, de fet des del primer dia, Airbnb té un equip de polítiques públiques que s'encarrega d'interlocutar amb parlaments, governs de tots els nivells i, com el dia d'avui, amb partits polítics i amb actors socials. La idea és d'innovar plegats. Per què? Perquè aquest canvi de paradigma, aquest canvi cultural, moltes vegades es troba amb normatives, amb polítiques, amb mentalitats més pròpies de l'economia clàssica del segle XX que de la nova economia del segle XXI. Aquí, aquesta slide, he posat casos típics de tecnologies i pràctiques que eren absolutament conegudes i reconegudes i que han anat canviant al llarg del temps. I compartiré una anècdota, un fet real, també per il·lustrar aquesta necessitat de treball conjunt entre indústria, entre usuaris i entre administracions per acollir la innovació, des del punt de vista de política pública, des del punt de vista de regulació. La Locomotive Act de l'any 1865 és la primera llei a nivell mundial que regulava l'ús de l'automòbil. És, òbviament, al Regne Unit i va ser una llei que va tindre moltes resistències. Moltes resistències perquè tothom dia que això és molt perillós, que això és molt nou. Curiosament, les associacions de transport a cavalls van posar el crit al cel: on anirem a parar? Què són aquestes màquines infernals? La Locomotive Act obligava a una velocitat màxima de 6 km/h fora de ciutat i 3 km/h dins la ciutat. I dins la ciutat havia d'anar un home, havia d'anar una persona amb una bandera vermella obrint el pas als cotxes perquè la gent s'apartés. Això és una història real i va portar 30 anys de pujar la velocitat als 20 km/h. 20. Ho dic perquè alguns fenòmens i alguns diàlegs no són nous. I aquí una reflexió. Això seria la base del diàleg que estem tenint amb diferents administracions, no només a Catalunya, també a Espanya, també a Portugal. El que veiem a totes aquestes jurisdiccions és que, i aquí he fet un petit esquema, hi ha una tendència de l'administració a desenvolupar la normativa turística clàssica per fer-la més micro quan pensen en l'economia col·laborativa.
veiem que l'allotjament tradicional de tipus professional estava regulat, quan aquí que poso allotjament tradicional estic fent referència als hotels, als hostals, als càmpings, a l'allotjament més clàssic. Més recentment, també en l'àmbit professional s'ha regulat l'habitatge d'ús turístic, i el que l'economia col·laborativa incorpora en aquest marc és l'allotjament no professional en residència habitual o en residència secundària o en segones residències. Amb això, què proposem? Bàsicament, si volem realment dinamitzar el paper de les classes mitjanes, el paper dels petits propietaris i dels particulars en l'entorn de l'economia col·laborativa, no té sentit convertir a un particular vivint a casa seu a la residència permanent en un professional de la indústria turística. Per què? Perquè quan se regula seguint aquest paradigma, el que es fa efectivament és crear barreres d'entrada que fan impossible que els particulars s'incorporin. Parlant de manera més planera, si et posen 50 requeriments de tipus professional, ja no t'hi poses, ja no ho faràs. I aquí del que es tracta, en definitiva, és de definir bé quin és el perfil del particular i definir el marc normatiu perquè sigui proporcional, perquè sigui eficient i perquè faci aquesta activitat possible. I aquest debat l'estem tenint a múltiples països, en múltiples ciutats. A la ciutat d'Hamburg, a la ciutat de Berlín, ja està plenament definit i permès el que anomenem home sharing, que seria l'allotjament en residència particular. A Londres, tant l'habitatge d'ús turístic com el home sharing està liberalitzat fins als 90 dies. A França, l'allotjament en residència particular està plenament reconegut. A Portugal han adaptat la llei d'allotjament local pròpia de turisme per fer-la més permeable, més flexible a aquest tipus de models. I als Estats Units tenim tot tipus de ciutat amb milers d'exemples sobre com han anat adaptant i fent evolucionar aquest model. Confiem tindre aquest tipus, de fet ja l'estem tenint, no és que confiem en arribar a molt bones solucions ben aviat a Catalunya sobre aquestes qüestions, però aquest debat també l'estem tenint a Catalunya i portem ja des de la legislatura anterior amb la Generalitat de Catalunya, amb la nova legislatura seguim parlant i amb l'Ajuntament de Barcelona també estem parlant molt per tal d'aterrar aquests models, ajudar a Catalunya a treure tot el potencial, a treure tot el rendiment d'aquests nous models de negoci. He parlat d'Airbnb, però crec que no m'agradaria acabar sense recordar que Barcelona i Catalunya s'han convertit en el principal focus d'empreses d'economia col·laborativa, jo diria que al sud d'Europa. A la península Ibèrica, indiscutiblement, però tot el sud d'Europa també. Tenim empreses catalanes de lloguers de cotxes entre particulars, de lloguers de places de cotxe entre particulars, de lloguers d'espais per esdeveniments, de missatgeria, d'habilitats, i tot això està passant a Barcelona. Pensar des d'un punt de vista regulatori i de política pública en aquests models és obrir la porta també a l'aparició de noves empreses i de desenvolupar tota una indústria que a Catalunya i a Barcelona està creixent a un ritme molt remarcable. Tota l'economia de l'e-commerce, de les noves tecnologies de societat del coneixement a Catalunya és molt competitiva i moltes vegades no som conscients de fins quin punt és un factor de creixement pel nostre país. Finalment, i per acabar de tancar i de resumir, m'agradaria també recalcar el paper dels particulars. O sigui, cal que l'administració pensi en els particulars, cal que l'administració pensi en les classes mitjanes com a principals beneficiàries d'aquest nou model econòmic. I ho deixaria aquí, crec que després tindrem ronda de preguntes i serà un plaer poder-les contestar. Gràcies.
ja li he explicat que li hem donat com a la resta de convidats la seva imatge en còmic feta pel nostre voluntari Cels Pinyol, el creador de Fan Hunter. Molt simpàtic, moltes gràcies. De res, a tu. Moltes gràcies. Després Sí. Molt bé. Mentre ell va recollint, farem pujar a la Sió Patxot, que dins d'aquest cicle de tarda que fem de mirades de futur, diferent a les taules rodones que hem fet aquest matí, ara parlarem de temes més mundans, com són els econòmics, i és perquè la Sió Patxot és professora titular de Teoria Econòmica a la UB, doctora també en Economia i màster per la Queen Mary and Westfield College de Londres, i ella ens parlarà de les pensions, de tots aquests temes que tant preocupen, cap a un nou equilibri i estat del benestar, mercat i família, seria el títol de la seva xerrada, la seva exposició. Ella és membre del Centre d'Anàlisi Econòmica i de Polítiques Socials, CAEPS, de la UB, d'on ella concretament és especialista en anàlisi de l'estat del benestar, en un entorn demogràfic canviant, que és el moment social en el que ens trobem ara. Ja sense més, us deixo amb la Sió Patxot. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Abans de res volia agrair l'oportunitat de poder parlar amb aquesta audiència del tema que em dedico a fer recerca des de fa bastants anys. El que explicaré és una mica l'origen del problema del canvi demogràfic i de l'impacte que té sobre l'economia i les pensions, que és el tema calent, que a tothom li interessa molt saber si cobrarà o no cobrarà pensió. Doncs una mica explicarem l'origen del problema i les vies de reforma. Abans d'ara volia començar amb un petit vídeo que mostra unes dades. Aquí tenim, en l'eix aquí baix tenim la renda per càpita i aquí tenim l'esperança de vida. Això és una plataforma aquesta a internet que es diu Gapminder. Llavors les boletes són els països, la mida de la boleta és la població i el color és l'àrea geogràfica. Comencem amb 1800 i anem fins a l'actualitat. Ho corro, sí, a veure si funciona. No, espera. Tenim sort. Sí. Doncs anem veient com evoluciona. Aquí el missatge principal és que quan augmenta la renda per càpita, a poc l'esperança de vida va pujant. Comencem amb nivells molt baixos, a 30 anys d'esperança de vida, o sigui, en promig viure només 30 anys. Això va pujant, hi ha petites, suposo que són les guerres, aquests gots que pega o salva dades, i va pujant i tots els països unànimement van aconseguint millores en l'esperança de vida molt fortes. Xina és la vermella i Índia és la blava. Els que van al cap són els taronges, que són els europeus, però també hi ha algun altre. I arribem ja a 2015. Això és l'esperança de vida. Tenim també la taxa de fertilitat. Aquí només he posat al principi i al final, perquè és més per no liar-me tant amb els gràfics. O sigui, comencem amb una taxa de fertilitat que està al voltant de 6, 7, 8 fills per dona, i això va baixant amb la mateixa idea i arribem a nivells tan baixos com aquests. I aquí tenim una gràfica que és l'evolució d'Espanya, la línia taronja és l'evolució d'Espanya des de l'inici i la resta de països és la situació final. Tenim aquí els països africans que encara estan amb taxes del 7,8, etc. I aquí tenim Europa i Xina, que va caure dràsticament. O sigui, això el que ens diu és que el desenvolupament, quan es produeix el desenvolupament econòmic, que en el fons és l'extensió del mercat, bàsicament, el que provoca és un canvi demogràfic molt fort. Els economistes no ens vam preocupar d'això fins que al principi l'economia va néixer suposant que érem individus aïllats i que els nens caien del cel sense cost, i va arribar un punt que amb aquests fenòmens s'han començat a preocupar del canvi demogràfic. Hi ha tota una línia de recerca que analitza això. Els efectes sobre l'economia són brutals i el que ens preocupa més ara és el tema de l'estat del benestar, però només és un petit efecte, un petit no, un gran efecte, però és una de les 1000 coses que poden passar. El resultat d'aquest procés
Això és una mica l'esquema de la presentació. Primer parlaré d'això, el canvi demogràfic, després parlarem de l'impacte sobre l'economia, sobretot sobre la sostenibilitat de l'estat del benestar. Parlarem una mica de què vol dir això l'estat del benestar, quin sentit té, i després parlarem del tema calent, quan s'han d'ajustar les pensions, amb grans xifres, què li passa a la resta de l'estat del benestar, que també és important, que no se'n parla tant i també és important, i al final implicacions, una mica d'implicacions per una societat catalana. Lo de Catalunya ho posaré entremig en algun moment que convingui. Llavors, com deia abans, el resultat d'aquest procés és aquesta gràfica. Això m'ho salto, que ja està. Aquesta gràfica tenim el rati entre població dependent i activa. Tenim la blava és els nens, o sigui, rati entre nens i població activa. La rosa és la gent gran, majors de 65 anys, i la verda és la total. Això és la història, això és el 1900, aquí estem a l'actualitat, i això és la projecció que es fa amb uns supòsits raonables. El que destaquen aquí és com la dependència dels nens, o sigui, els nens que sustentem a l'economia han anat baixant sistemàticament i es queda molt baix. Els avis han anat pujant lentament, però arriba un punt aquí, que és on estem ara, que hi ha hagut una generació, que això ha sigut un efecte afegit que s'ha donat en alguns països amb molta força i en altres amb menys, que és que abans que acabés de caure la fertilitat va haver-hi un boom, el famós baby boom, que va ser als anys 60, i que va provocar que tenim una generació molt numerosa, molt gran, que són els baby boomers, que van néixer entre el 57 i el 77 a Espanya, que ha coincidit amb que viuen més anys, perquè l'esperança de vida ha anat pujant i viuen molts anys, i a més han tingut pocs fills, o sigui, van ser els que van canviar la tendència. Clar, quan aquesta gent es jubili, tindrem una quantitat de gent gran increïble. I és un efecte com afegit, és una espècie de petit... Hi ha països com Suècia que el tenen molt petitet, o sigui, el tenen però molt reduït, però hi ha països com Espanya que és molt dràstic. I això es veu aquí, o sigui, aquí tenim en l'any 2015-10 per aquí, tenim només un 25% de taxa de dependència de grans, o sigui, cada persona gran està sustentada per 4 actius, i quan s'acabin de jubilar els baby boomers, que és aquí, tindrem la relació 2:3. O sigui, aquesta relació es més que duplica, i aquest és el problema que hi haurà. I aquest problema el tindrem de veritat quan es jubilin els baby boomers, vol dir entre el 22-25, 22-27 i el 50. O sigui, és un problema que durarà anys. Jo a vegades penso que la crisi aquesta que hem tingut ara ha sigut una espècie d'oportunitat de posar-nos una mica les piles abans que comenci el festival de veritat. Perquè si us fixeu en aquesta gràfica, l'any 2007, abans de la crisi, teníem la millor taxa de dependència demogràfica en 2 segles. I això explica una mica aquesta alegria que va tenir el sector públic en gastar diners d'una forma desmesurada, i això no ho tornarem a trobar. O sigui, és una situació absolutament excepcional. Anem ara a parlar una mica de l'estat del benestar. L'estat del benestar sabem que són després en parlarem una mica més, però tot el problema de les pensions i en general de l'estat del benestar ve per la manera en què financem l'estat del benestar. Es podria finançar de 2 maneres, la teva pensió. Tu podries agafar la pensió, posar-la al mercat de capitals, invertir en actius financers, i quan ets gran treus els diners que hi són, estan allà, amb el rendiment potser baixet, perquè tens el tipus d'interès nominal més la inflació, però hi ha uns diners allà. En lloc de fer això, es va finançar amb sistema de repartiment. Repartiment vol dir que tu agafes els diners dels cotitzants actuals i els reparteixes entre els pensionistes actuals. És un sistema que va anar molt bé en el seu moment, perquè què passa? Que si tens una piràmide demogràfica que té forma de piràmide, tens molt poquets avis aquí dalt, molts nens petits i bastanta gent activa, de manera que si els treus un 25% als actius pots pagar una pensió generosa. Això, en el moment en què s'inverteix la piràmide, que és en el moment en què ara mateix estem amb la piràmide, tenim la piràmide així aquí, però aquí està ja escapçada. Quan es jubilin els baby boomers tindrem la piràmide així, aquí estan els baby boomers i aquí tindrem els actius, i aquí baix depèn de què fem amb la fecunditat. Quan s'inverteix això tens poquets actius i els tens que matxacar per poder treure diners per les pensions. Aquesta és una mica la problemàtica que es produirà d'aquí, a partir de 5 o 10 anys ja començarà el tema. I doncs clar, a l'acadèmia això fa anys que ho saben, o sigui, fa molts anys que es discuteix això. Jo vaig començar la tesi cap al 90 i pico i ja vaig començar a estudiar aquest tema. A la política europea ja fa bastants anys que se'n parla, a Espanya els ha costat una miqueta més, però ara ja ho tenim a davant, ara falten 7 anys perquè això comenci.
Llavors, quan va començar a haver-hi el problema, a l'acadèmia van dir, bueno, doncs el que hem de fer és passar a capitalització. Fàcil, no? Canviem de sistema. Però clar, si passes a capitalització, el que has de fer és crear un sistema de capitalització paral·lel a l'altre, de manera que la generació activa del mig té que pagar 2 vegades. Per això no s'ha fet, perquè és un problema de transició difícil. Què passa? Que si no es fa de forma arreglada i organitzada per part del govern, s'ha d'acabar fent igualment, perquè ara tota la meva generació sap que tindrà poca pensió i té que començar a estalviar. O sigui que s'està fent de forma implícita, de forma individual, lliure i el que se n'entera. Seguim. Tornem una mica, ara fem el número aquest de la pensió, què li passa a la pensió. Aquí tenim un zoom de la gràfica, només tenim la taxa de dependència dels grans entre 1996 i 2100. Ara estem aquí i ara mateix tenim aquest 25% que es convertirà en un 66%. Si fem una mica de números, això vol dir, dit molt ràpid, que es duplica la taxa de dependència i, per tant, perquè hi hagi equilibri en el sistema de pensions, alguna cosa s'ha d'ajustar a la meitat. O sigui, algun número a grans trets. Per fer una miqueta més fi, podem veure aquesta... Això m'ho saltaré perquè em sembla que m'he equivocat de transparència. No, perdoneu que l'havia simplificat, però és igual. L'havia simplificat, però l'explicaré, que no és tan complicat. No, perdoneu, Això és una fórmula molt complexa, però l'explico en 3 segons. Això és pensió mitja per número de pensionistes, o sigui, despesa en pensions, i això són ingressos de cotitzacions. Tot està en aquest any, perquè és repartiment. Recullo ara, pago ara. Aquí li poses i li treus coses i et queden, que és bastant comprensible, et queden 4 factors. Un factor demogràfic, que és la taxa de dependència, quanta gent tinc de 65 respecte a la població amb edat de treballar. Un factor que és la taxa de cobertura, o sigui, quanta gent gran té pensions, que no tothom té pensió, perquè no té dret a... Només té pensió la gent que ha treballat. Aquí tenim la productivitat, que ens ajuda. Clar, si la gent jove és més productiva, amb un sistema de repartiment és més rentable, tens més pensió. Aquí tenim la taxa d'activitat del mercat de treball, o sigui, si hi ha més activitat, si tota la gent que pot treballar treballa, la restricció està més holgada, podem pagar més pensions. I aquí tenim els factors legals, que són, per una banda, la taxa de cotització i, per altra banda, la generositat del sistema de pensions. O sigui, quina proporció de la teva pensió, del teu salari reps com a pensió. Si tens un 100% és un sistema molt generós, si tens un 50% és un sistema menys generós. I això és el que el govern pot tocar. Llavors, el que us deia abans, si aquest número d'aquí, que és la demografia, es duplica, doncs algun dels altres s'ha d'ajustar. Dient-ho una mica a lo bèstia, diríem que si això s'ha duplicat hauríem de duplicar la taxa de cotització, o sigui que es pagués el doble, que ja és molt, o que es redueixi la pensió a la meitat, o alguna combinació d'això. Això seria el pitjor que podria passar. No serà tan dràstic, per què? Perquè tindrem, la millor notícia que tenim és que el mercat de treball estarà més lleuger. Igual que quan van entrar els baby boomers en els anys 80 es va saturar el mercat de treball i vam tenir una pujada de taxa d'atur, quan els baby boomers surtin del mercat tindrem el mercat de treball lleugeret i la gent podrà, d'alguna manera podrà escollir. Quan parlo amb gent jove sempre els dic, podreu escollir feina. L'avantatge de tot aquest lío és aquesta. Si aconseguiu competir amb els immigrants d'alta qualificació, etc. Llavors, això ajudarà i la productivitat també ajudarà. O sigui que no serà una reducció a la meitat, però ha d'haver-hi un ajust important. La taxa de cotització no es pot tocar perquè estem en un món global, hem de competir amb els salaris dels països que no tenen estat del benestar, o aconseguim posar els estat del benestar o no estem per pujar la taxa de cotització. Això és una mica el número gran. Què passa? Ara una breu reflexió sobre a l'estat del benestar quina funció té, perquè no està tan clara com sembla. Inicialment l'estat del benestar era un mecanisme per redistribuir riquesa de rics a pobres, i això se li diu redistribució intrageneracional. Dins d'una generació treus diners dels rics i els dones als pobres. Després es van anar fent altres coses, com provisió de béns preferents com la sanitat, l'educació, o sigui, com que és un dret natural s'ha de proveir, ho fa l'Estat, etc. I després es va començar a fer coses com la substitució de rendes, que és el que fas a les pensions. El que fas és amb un senyor, en lloc de deixar-lo que estalviï, li organitzes, penses que no és prou intel·ligent i li organitzes el sistema d'estalvi. Això és el sistema de pensions i és una cosa com més complicada i que genera més dificultats també a l'hora de fer reformes. I d'alguna manera això ha fet que substitueixin les transferències que hi havia abans en el sistema tradicional, abans que hi hagués mercat, m'estic remuntant molt lluny,
la gent, les famílies es passaven recursos, doncs això s'ha substituït per part del sector públic. D'alguna manera tenim, si aquí representem tot el que passa en una família, tenim l'actiu que passa diners a la gent gran i passa diners als nens. Això abans es feia també en sistema de repartiment, guanyaves diners i reparties. Ara resulta que l'Estat s'ha introduït en aquestes transferències. I torno a repetir el que deia abans, els economistes ens ha agafat això una mica, no dic per sorpresa, però estem investigant ara si això té sentit o no té sentit fer-ho, perquè és una activitat diferent. Llavors ara el que us mostraré són dades, o sigui, en un projecte internacional que estem, el que fem és agafar els comptes nacionals i els posem tots per edats, o sigui, per mirar realment què és el que es mou entre els grups d'edat. I surt una cosa bastant interessant. El primer que fem és calcular el consum per edat, que és aquesta línia vermella, i posem també consum públic, o sigui que tenim sanitat, educació, tot quantificat. La renda, agafem la renda nacional i la imputem per edats amb dades microeconòmiques, tenim això. I si fas la resta et queda el que se li diu el dèficit del cicle vital, és a dir, quines generacions es mantenen, quines generacions estan aportant i quines reben. Aquesta línia negra ens diu que els nens reben això, com que no tenen renda laboral, tot el seu consum és dèficit, i els grans reben això. I aquests són els que tenen un superàvit que fixeu-vos que és petitet. Això és l'any 2000 però es manté bastant estable. I el següent que investiguem és com aquest superàvit d'aquí passa en els nens i en els avis, que hi ha 3 mecanismes, bàsicament. O bé el sector públic ho fa la feina, o bé ho fa la família, transferències privades, o bé el mercat de capitals. Llavors busquem les dades i ens surt aquesta foto. Això és la línia d'abans, el dèficit aquest que us deia, la línia negra. La verda són les famílies, la feina que fa la família, i la vermella és el que fa l'Estat. I el que destaquen aquí és que els nens els mantenen bàsicament les famílies, l'Estat fa una petita feina aquí, només és la despesa en educació, bàsicament, pública, mentre que els avis hi ha una gran part, una part més important que la fa el sector públic. L'altra part és els estalvis, que és això que va pujant, o sigui, la gent gran es manté en bona part amb els seus estalvis, i tenim aquí una línia curiosa, i és que la gent gran, com que ja tenen pensió i tenen estalvis, tornen diners. Això són transferències negatives. O sigui, a nivell familiar passen diners a baix. Clar, quan vam veure això vam pensar que era un problema d'Espanya, que a Espanya no està... A Espanya les ajudes a les famílies són ridícules, no hi ha prou, i que era un problema espanyol, però quan vam tenir més països vam fer l'anàlisi i vam veure que aquí tenim... Això seria del consum dels nens i dels avis, que un està a cada eix, quina proporció la finança el sector públic. Una mica el que es deia abans, però posat amb un numeret. Aquí tenim els nens i aquí tenim els avis. Fixeu-vos que aquí tenim el 50% i aquí tenim el 50%. La majoria de països passen del 50%, és a dir, socialitzem el cost dels avis en la majoria de països, mentre que el cost dels nens no està socialitzat. Bàsicament, només es paga un 25, un 30, com a molt un 50%. Inclús jo pensava que el tema... Suècia, que seria un país que... Perquè a Suècia l'educació està absolutament subvencionada, tenen pis, tenen de tot, els estudiants, doncs, tot i així només subvenciona un 50% dels costs dels nens. Només està equilibrat, podríem dir equilibrat, està Finlàndia, dels països nòrdics. O sigui que sembla ser que l'estat del benestar, en el moment en què es desenvolupa, es volca cap a la gent gran. I aquí hi ha un tema d'economia política. No se sap fins a quin punt, com que els nens no voten i els pares no poden votar pels seus nens, doncs resulta que... També això ho estem investigant, però necessites dades de molts anys per poder fer això. Per tant, això és un tret important. Clar, i això, quin efecte té això? Clarament té un impacte negatiu sobre la fecunditat. Evidentment, la gent no té fills perquè els hi facis polítiques familiars, però és un element a tenir en compte. Això aquí tindríem el 50%. Doncs, com deia abans, el sistema de pensions substitueix aquesta banda d'aquí, però no substitueix aquesta. Aquí tindríem l'educació pública, però no és una mida suficient com per tenir un impacte tan gran. M'he equivocat de... Estic veient que m'he equivocat de transparències, però no és igual. Llavors, em sembla que ho deixarem aquí. Quant temps tinc, perdoneu? 5 minuts. Doncs de Catalunya parlarem ara, vaig només amb un valor concret,
És que m'he equivocat, ho he estat reformant i m'he equivocat. Només vull anar al número... Bueno, ho explico sense això perquè no. O sigui, què passa a Catalunya? Llavors, el tema és que... O sigui, la descomposició que he fet abans, aquella descomposició entre demografia, mercat de treball, productivitat, etc., l'hem aplicat a Catalunya i a Espanya en els últims 10 anys i el que hem pogut veure és que a Catalunya hi ha una diferència marginalment positiva, però el problema és el mateix i el sistema és igual d'insostenible. Ja dic, hi ha una diferència marginal. Quin avantatge té Catalunya respecte a Espanya? El mercat de treball és molt més, hi ha molta més taxa d'ocupació i les cotitzacions mitjanes són més altes i això fa que el sistema hagi sigut més sostenible. De fet, en els últims 15 anys, clar, en els últims 15 anys encara teníem el baby boom treballant. El baby boom treballant vol dir molta gent pagant cotitzacions i per això, en un moment donat, quan es va començar a reformar el sistema de pensions, va començar a aflorar un superàvit. Teníem un superàvit a les pensions. De fet, s'estimava que el superàvit duraria fins a l'any 2020, que és quan es jubila el baby boom, i començaria el dèficit. Llavors, amb la crisi, això es va tancar i va parar d'haver-hi superàvit, però el que hem vist és que en els últims 15 anys Espanya tenia superàvit petitet o un dèficit i Catalunya tenia un superàvit més gran o un dèficit més petit. Bàsicament el número és aquest. D'aquí no es pot concloure, com s'ha fet algunes vegades en el debat polític o mediàtic, que a Catalunya el sistema és sostenible ni que podem pagar pensions millors. Això no és veritat. El que podem dir és que a Catalunya el sistema és menys insostenible i que tenim una miqueta més de marge de maniobra. Però els números, ja dic, la diferència és molt marginal. Llavors ara ja anem a parlar una mica de reforma, una panoràmica molt àmplia de la reforma. Si pensem només en el sistema de pensions, que és el més habitual en la discussió, perquè què passa amb el sistema de pensions? El sistema de pensions el que té és que té un ingrés directe per les pensions. Si ens pensem en el sistema de sanitat, el sistema de sanitat es paga amb impostos generals i ningú es preocupa de la sostenibilitat perquè no té un impost relacionat, però el problema és igual de gran, perquè la sanitat també té un perfil per edats molt marcat. Es gasta sanitat quan neixes a la clínica i després, a partir dels 50, es dispara brutalment. O sigui que té una mica la mateixa problemàtica que les pensions, una miqueta menys dràstica, però pràcticament. Llavors, parlem primer de les pensions. Si volem reformar el sistema de pensions, podem deixar el sistema com està i retocar-lo. I retocar-lo vol dir o doblar cotitzacions, entre cometes, perquè no és tan greu, o disminuir les pensions a la meitat, o la variable més interessant és retardar l'edat de jubilació. Quan fa 10 anys parlaves de retardar l'edat de jubilació, els sindicats se'ls hi posaven els pèls de punta, ara ja ho comencen a digerir. Per què? Perquè és la reforma més efectiva, perquè el que fas és retrasar la pensió, per tant, i continuar cotitzant, o sigui, millores els ingressos i redueixes la despesa, o sigui, és perfecte. I a més té molt sentit perquè quan es va dissenyar el sistema de pensions la gent començava a treballar amb 14 anys, a jubilar amb 65 i es morien als 3 dies. Ara mateix comences a treballar amb 25 o 30 o quan comencis et jubiles amb 65 i tens 30 anys per davant de jubilació. No té cap sentit, o sigui, ni que no tinguéssim aquest problema seria sostenible això. Per tant, el millor és retrasar l'edat de jubilació i això fa una bona part de la feina. Però s'ha de combinar les dues coses, si no volem pujar les cotitzacions. Si voléssim passar a capitalització hauríem de fer el mateix, hauríem de duplicar les cotitzacions, o sigui que fer capitalització, com hem vist abans, no és una solució perquè té un problema de transició. En altres països, hi ha hagut països com... L'únic país que ha començat directament capitalització ha sigut Xile, que van saber aprendre de les lliçons d'altres països i van començar directament capitalitzant i tenen aquest sistema. La majoria dels altres països el que han fet ha sigut alguns complementar amb capitalització. Per exemple, a Suècia hi ha una petita capitalització obligatòria. Si volem millorar les coses una miqueta més, el que hauríem de fer és un exemple molt bo és la reforma sueca. La reforma sueca consisteix en, li diuen les comptes nocionals, o sigui, mantenen el repartiment perquè no es pot escapar del repartiment, no és fàcil, però el que fan és que fan que la fórmula d'ajust de les pensions sigui com més transparent. Per exemple, et posen que la teva pensió s'ajustarà quan augmenti l'esperança de vida. De manera que tu ja pots fer un càlcul i saber que si d'aquí 10 anys l'esperança de vida seran 3 anys més, la meva pensió baixarà. I doncs amb això et consciencien, ho fan transparent i fan que la gent estalviï. I bàsicament han fet aquesta fórmula i a més han posat al final una cosa que es diu factor de sostenibilitat, que l'hem copiat a Espanya però de mala manera,
que és, si els números no quadren, ajustem la pensió a la baixa, dit ràpid i malament. Que això és el que es va introduir a Espanya en l'any 2011, a la reforma que va fer el Zapatero, quasi obligat per la Comissió Europea, però ho han fet d'una manera zero transparent i que no s'entén. Però el que fa aquest factor és això, és el moment que no hi ha equilibri, d'una manera suau i paulatina, però xuta la pensió cap avall. Ja està. Un altre tema important de cara a la reforma és pensar quin és el grau de redistribució que volem. Això és una mica complicat, però crec que ho puc explicar. O sigui, les pensions, sabeu que el sistema de pensions és contributiu. Contributiu vol dir el contrari de redistributiu en temes de pensions, perquè vol dir que tu tens com a pensió una proporció del que has posat. En canvi, redistributiu vol dir pensió igual per tothom. Llavors, el problema del sistema espanyol és que és contributiu, però no de forma lineal, és una barreja. Per exemple, els primers 15 anys que cotitzes no et donen pensió, i després el pes dels anys es va fent decreixent. Llavors això fa que hi hagi efectes redistributius molt estranys, que després generen coses curioses. Per exemple, sabeu que una de les reformes que s'ha anat fent ha sigut anar incrementant els anys que tenen en compte per calcular la pensió. Al principi només eren 2, després van passar a 8, després van passar a 15, i l'última reforma fa que facin un promís dels últims 25, però ara estem a 15, però anem augmentant un any cada vegada. Això és una cosa curiosa perquè amb això s'esperava que al anar enrere, com que et van agafant salaris més antics, et baixaria la pensió. Però els ha sortit el tiro per la culata perquè, com que hi ha hagut crisi i la gent està tenint unes trajectòries laborals desastroses, si se'n van cap enrere els hi milloren la pensió. Llavors és una cosa molt estranya. El primer que faria si hagués de reformar les pensions és no fer redistribució amb les pensions, o sigui, deixar les pensions com un sistema contributiu, però no fer la redistribució, i així tens nets els efectes i després pots veure quin impacte tenen les reformes. En concret, ara el que s'hauria de fer és acabar, o sigui, ens hem passat molts anys, des del Pacte de Toledo, van començar a fer el sistema més contributiu, el que deia, més lineal, no? Llavors, s'hauria de completar això primer i després posar el factor de sostenibilitat, perquè aquest factor de sostenibilitat és molt aleatori. De sobte un any pujarà, un altre any baixarà, llavors ho han allisat perquè no sigui així, però es generen efectes redistributius que no són previsibles ni són justos. Llavors s'hauria de ordenar les coses una miqueta, no? Doncs això, decidir com vull fer la redistribució i fer-la amb un altre instrument i no amb les pensions, i netejar el sistema una mica, i el que deia aquí, la reforma mínima, completar la contributivitat abans d'aplicar el factor de sostenibilitat per evitar efectes estranys. I aquí m'he deixat una altra cosa, aquí. Perdoneu, és que ha sigut un... Llavors, què ens queda? Si parlem de la... Tot això és pensions pura i dura. Si parlem de tot el sistema, clar, resulta que la gent... Si volem equilibrar aquest fet de que s'està socialitzant el cost dels avis i no dels nens, resulta que una persona que té un fill i el puja, d'alguna manera està cotitzant. Està cotitzant en forma de capital humà. Llavors s'ha d'equilibrar ara mateix hi ha una transferència de recursos de les parelles sense fills o de les persones que no tenen fills a les persones que tenen fills, al revés, dels que tenen... perquè la gent que té fills i puja el nen, aquest nen paga la pensió de tothom. Això és una desigualtat que no s'ha estudiat pràcticament i que s'ha de... Llavors, per fer una reforma equilibrada, o sigui, per equilibrar les dues bandes, clar, la política directa equilibrant, que és molt bèstia, seria només té pensió de repartiment el que està portant nens al sistema. Clar, això no ho pots fer perquè hi ha drets adquirits, no? Però això equilibraria el sistema automàticament, perquè si no tens nens no tens pensió, punto. No pot ser, ¿vale? Però es podria fer només anunciant-la. Si s'anunciés, si es comencés a dir ara a la gent, als 30, als 25 anys, 20, que sapigueu que la pensió té un rebot... De fet, el Partit Popular ho va fer fa un any o així, va fer una reforma que li dona un punt més, no sé quants punts més de pensió a les dones que han tingut fills. I això és una reforma en aquesta línia. Això, ja dic, no es pot fer o s'ha de fer només amb un anunci de 30 anys vista, que és molt dràstic. Però hi ha alternatives. Una alternativa és tenir un sistema d'ajuda a la família de la mateixa mida, que realment es compensi. O una altra que és molt creativa, que la va proposar un alemany que es diu Hans-Werner Sinn, que ell proposava, hem de fer la transició a capitalització, però tenim el problema aquest de la transició. Llavors el que hem de fer és una transició a un sistema mixt, de manera que la gent que té nens es queda en el sistema de repartiment i no té que fer res més, perquè ja està pagant nens, està pujant nens i està pagant el sistema de pensions públic que existeix.
La gent que no té nens manté també el sistema de pensions públiques, però crea una seva cotització de capitalització. D'aquesta manera, abans dèiem que hi havia 2 càrregues, però n'hi ha 3. Hi ha la càrrega de mantenir el sistema de repartiment, crear el de capitalització i a més pujar nens. Llavors, si fas aquest sistema mixt, el que fas és repartir les 3 càrregues i que tothom en suporta 2. Això no s'ha fet enlloc, però sí que hi ha diversos països. A Alemanya els encanta aquest tema i sí que estan fent coses com comptar, que a Espanya també ho fem ja, comptar el període que estàs cuidant nens com a cotització. Clar, és una reforma molt petita, però acaba amb aquesta línia també, no? Estàs com reconeixent. Bueno, i si no, el que deia, no? Fer un sistema d'ajuts familiars de la mateixa mida que les pensions, que serveixi per compensar. I aquí em surt una mica, aquest tema no soc especialista ni ho he estudiat en sèrio, però jo sempre penso que l'única manera que tothom pugui escollir és tenir un sistema de xec escolar, perquè és la manera de que els pobres puguin escollir entre escoles públiques i privades i el que els interessi, el tipus d'educació que els interessi. Aquí ja dic, em surt una mica, però el que sí que està clar és que econòmicament parlant ha d'haver-hi educació gratuïta per tothom, no només a tots els nivells de renda, perquè els nens que estàs pujant són contribuents per tothom i paguen la pensió de tothom. Doncs amb això, el tema de Catalunya ja us ho he dit, una mica les diferències són marginals. Si hi ha alguna pregunta podem parlar de la transició, però em sembla que amb això ja ho deixem aquí. Gràcies. Sí o no marxis, que tens el teu fan hunter, que tu també t'han convertit en còmic. Espera. Aquí el voluntari que no. Sí, posa'm tu millor. Bé, i ara per acabar, aquestes mirades de futur d'aquesta tarda, d'aquest campus, i una mica a títol de cloenda, tenim a l'Ignasi Belda, que com ell es defineix com un emprenedor en ciències de la vida, però entre moltíssimes altres coses, ell és fundador i director d'Intelligent Pharma, que Intelligent Pharma és una de les companyies de referència en l'àmbit de química computacional i ha estat reconeguda fins i tot pels Massachusetts Institute of Technology, que és molt. No diré tots els mèrits, tots els premis que ha guanyat aquest home, que són moltíssims, sinó que deixaré que ell ens expliqui la revolució del coneixement a l'economia del segle XXI. Gràcies. Gràcies. Bé, en primer lloc, gràcies Marc per l'amable presentació. També gràcies als que m'heu convidat, al Marc Roca i a l'Albert Latorre, per fer avui aquesta presentació. I sobretot també felicitar a tothom que participa de l'organització, perquè penso que heu fet una feina excel·lent i ara que ja estem tots al final de la jornada, doncs podem dir que ha sortit genial, no? Fins i tot els nens, jo que en tinc 2, també s'han passat a lo grande avui, o sigui que felicitats. Bé, jo el que us vinc a parlar avui és d'un tema que m'agrada molt fer pedagogia i és sobre canvis de model productius, no? Però quan vaig plantejar això als organitzadors em van dir, bueno, sí, però parla també d'innovació, sisplau. Bueno, vale, també parlem d'innovació, val? O sigui que faré, ja veureu, com 2 meitats de la xerrada. Soc sempre molt respectuós amb el temps, o sigui que acabaré a l'hora, us ho puc assegurar ara. Models productius. A veure, hi ha un tema i és la crisi, no? La crisi tothom l'està patint, hem vist al llarg d'aquests anys drames personals i familiars molt importants i tothom parla de la crisi. Bueno, ara afortunadament ja cal com menys, però la crisi, no? Què és la crisi? La crisi és al final, fixeu-vos-hi, i ara ho veureu quan acabi el meu discurs, és un canvi de model productiu. Al llarg de la humanitat, al llarg de la història de la humanitat hem viscut molts canvis de models productius.
De fet, ara per il·lustrar-los, no parlaré de tots els canvis de models productius, però en parlaré de dos que són molt gràfics, perquè un va ser cap a negatiu, que serà el primer que parlaré, i l'altre cap a positiu. I després en parlaré de la crisi actual. El primer exemple que volia explicar-vos avui és el cas de l'imperi romà. L'imperi romà era una civilització, era un estat que anava vent en popa, anava creixent, i el seu model productiu, de fet, en l'època de bonança, era un model productiu basat en la conquesta militar, en el creixement a base de la conquesta militar. Llavors això aportava botins de guerra, aportava esclaus, aportava moltes coses i l'imperi anava creixent. Va arribar un moment que l'imperi es va estabilitzar i ahir forçosament es va generar un canvi de model productiu. Llavors el nou model productiu d'aquella època era un model més aviat basat en l'explotació agrària. Què va passar? Va passar que l'imperi no es va saber adaptar a la situació, no es va saber adaptar al canvi de model productiu i l'imperi senzillament va caure. Un imperi tan poderós com era l'imperi romà va caure l'imperi romà. I això què va provocar? Doncs va provocar 1.000 anys de foscor. No va venir l'edat mitjana en què es van destruir els camins, es va destruir la cultura, es va destruir la civilització, etc. I això va comportar el que ja tots sabeu, que ara no explicaré. Ara parlaré del segon exemple, un exemple positiu, i va ser la revolució industrial. La revolució industrial, doncs, la civilització venia d'un canvi, d'un model productiu basat en els grans terratinents, l'explotació agrària, en els nobles, etc. I algú, el James Watt, se li va acudir desenvolupar el motor de vapor, i això va provocar una cosa molt senzilla, i era que l'energia tenia un cost de producció, un cost marginal proper a zero. Llavors, això va ser un nou canvi productiu. A partir d'aquell moment doncs, es podien manufacturar productes, objectes, amb molta més velocitat, amb molta més productivitat, etc. I llavors va haver un canvi radical de paradigma econòmic i de paradigma productiu. Aleshores va haver gent i països que es van saber adaptar bé al canvi, Anglaterra, etc. Altres que no ho van saber fer tan bé, i fins i tot fixeu-vos-hi que és l'època de les revolucions, la revolució francesa, després la revolució americana, la independència americana, perdó, la revolució russa, etc. I al final va ser una època també de canvis. I ara, avui en dia, doncs està passant-nos el mateix. Estem en una època de canvis. Ho hem vist en el cas d'Airbnb. Quin és el factor diferencial que avui en dia tenim? El factor que avui en dia tenim és que el cost de transmetre informació d'un punt a un altre té un cost marginal pràcticament nul. Avui en dia podem enviar un mail d'una punta del món a una altra punta del món i això, a efectes pràctics, no té cost, és gratis, com aquí que diu. Aleshores, això, clar, provoca un canvi de paradigma brutal, i fixeu-vos-hi, les grans empreses que avui en dia dominen el nostre dia a dia, Google, Facebook, Twitter, etc., Airbnb, per exemple, també, doncs són empreses que no existien fa 15 anys. No existien. I Google, la capitalització bursátil que té avui en dia Google és enorme, és molt més gran que les grans empreses industrials del segle XX, que General Motors, que Ford, etc. I això al final són empreses que han sabut adaptar-se a aquest canvi de paradigma i ho han fet molt bé. Fixeu-vos-hi el que ens deia abans l'Àngel. Airbnb, que va ser creada l'any 2008, avui en dia ha fet més de 100 milions, eren 10 milions, no? 100 milions d'allotjaments des de l'any 2008. Si ho agafem de forma freda, seria la major cadena hotelera de la història de la humanitat, no? Pràcticament. No, però ell diu que no, però... Bueno, diu, perquè no se diu al final, està a nivell de les grans cadenes hoteleres internacionals, però és una empresa que té 8 o 9 anys de vida, no? Per tant, és una empresa que s'ha sabut adaptar a aquest canvi de paradigma. Aleshores, ara quedeu-vos amb aquest missatge i després el reprendrem, i ara vaig a la innovació. Ara, com em presentava la Mar abans, la meva empresa és una empresa que, ara no parlem de la meva empresa, no vinc aquí a publicitar ni molt menys, però solament per contextualitzar, nosaltres el que fem és models matemàtics i sistemes d'intel·ligència artificial i supercomputació per tractar d'esbrinar què fa un fàrmac quan entra dins de l'organisme. No parlarem realment de la meva empresa, però el que sí que vull explicar són dues metodologies que hem internalitzat molt bé a la nostra empresa per innovar. I són dues metodologies que no hem inventat nosaltres, sinó que jo m'he dedicat com a director general, com a emprenedor, a copiar. Una metodologia ve de fora,
i ara l'explicaré, i l'altra de Toyota. Com veieu, dues empreses completament diferents a la meva. Zara ja sabeu el que fa, Toyota també, i nosaltres fem fàrmacs, o sigui que res a veure. Què fa Zara i què és el que en copia de Zara? Doncs Zara té una estratègia molt intel·ligent i és, quan jo vaig a una botiga, per dir alguna cosa, Passeig de Gràcia de Zara, i em demano allí una samarreta vermella amb topos verds, em diran que segurament que aquest producte no el tenen, no? Però, sense que jo ho sàpiga, l'empleat o empleada al que li he demanat aquest producte va i ho anota en un sistema informàtic, que ha vingut una persona a tal hora a la botiga Passeig de Gràcia i ha demanat aquest producte. D'acord? Doncs el dia següent, imagineu-vos que en Rio de Janeiro passa el mateix, que va un senyor a la botiga d'allà i demana una mateixa samarreta vermella en topos verds, li diran que no la tenen, però s'ho anoten. I el dia següent passa el mateix a Nova York i el mateix. Aleshores, quan tres persones en tres punts diferents del món demanen un producte que no tenen, automàticament, sense preguntar a ningú, allò passa a disseny. De disseny passa a producció, i de producció en 14 dies, fixeu-se, en 14 dies, estan les 6.000 botigues del món. No? Que és molt bé, és molt ràpid. Gràcies a aquesta innovació han passat una empresa que pràcticament ningú la coneixia fa 20 anys, ha passat per davant de les grans empreses de distribució com Benetton i totes les altres que coneixeu millor que jo, no? Fixeu-vos-hi. Aleshores, fixeu-vos, Zara està aprofitant que la transmissió de la informació, la transmissió del coneixement té un valor zero, no? Pot enviar aquesta informació de qualsevol punt del món a la central que la tenen en Galícia de forma gratuïta. Simplement es tracta d'entrenar bé els seus comercials, els seus empleats, per captar aquestes tendències. Llavors, tot el que s'estalvien en màrqueting, perquè fixeu-vos que en màrqueting no veureu mai un anunci de Zara, l'inverteixen en formar bé els seus empleats per captar aquestes tendències i a partir d'aquí, com enviar la informació d'un cost zero, doncs la processen i fan els productes que han de fer. Toyota, què fa Toyota? Toyota en els anys 80 va inventar un concepte que avui en dia està molt implantat en la indústria manufacturera, que és el just in time. Segurament molts de vosaltres heu sentit parlar del just in time. El just in time què és? El just in time és produir al mateix temps que es consumeix. No? Si jo conec bé tota la informació de la xarxa de ventes de la meva empresa, puc saber que avui a Barcelona, en el barri de no sé quin barri, jo què sé, 9 barris, es vendran 30 cotxes. I llavors, com sé que es vendran 30 cotxes, com sé que jo trigo 65 dies en enviar-los al port de Barcelona, com sé que de Japó, de la fàbrica de Toyota fins al port d'allà són 2 dies, com conec molt bé la meva cadena de distribució, doncs puc anar produint en temps real el que va consumint-se. Fixeu-vos de nou, Toyota està aprofitant-se de que la transmissió de la informació té un cost zero. Gràcies a aquesta potencialitat pot produir gairebé en temps real, no? Just in time, i gràcies a això redueix moltíssims els estocs i el fet de reduir els estocs doncs és una empresa molt més productiva des del punt de vista financer. Això que ha provocat doncs, una cosa molt senzilla, i és que una empresa que pràcticament ningú coneixia fa 20-25 anys, doncs avui en dia és el major productor mundial de cotxes, passant per davant de totes les americanes, les europees, etc. No? I de fet està comprant, o sigui que Toyota encara té recorregut. Aleshores, això són 2 exemples molt concrets de 2 empreses que avui en dia les dues són líders en els seus camps a nivell mundial i estan aprofitant-se de que avui en dia la transmissió de la informació té un cost zero i gràcies a aplicar de forma intel·ligent aquest concepte doncs poden fer un creixement enorme i ser innovadores, etc. I llavors jo com a petit empresari que soc doncs intento copiar-ho lògicament a la meva escala i a la meva mesura, però també a la nostra empresa tenim una força comercial que fa el mateix que fa Zara i després tenim un sistema d'I+D i de producció que fa el que fa Toyota. En informàtica això es tradueix en una cosa que es diu metodologies àgils, que segurament alguns de vosaltres coneixereu, els que sou més joves potser, i apliquem aquestes metodologies àgils per desenvolupar el coneixement just in time, a mesura que va consumint-se. Aleshores, i la tercera part de la xerrada, ja explicats aquests 2 casos d'innovació, ara el que voldria fer és un exercici de traslladar això a la política. No? Jo, per circumstàncies personals, quan Obama va guanyar la primera legislatura, les primeres eleccions a la presidència americana, jo vivia als Estats Units, perquè feia la tesi doctoral i en aquell moment estava als Estats Units. Aleshores, 2 amics meus eren voluntaris demòcrates, mira, com nosaltres, no? que estaven als Estats Units i eren voluntaris de la campanya d'Obama. Llavors vaig viure molt de prop tots els processos de com Obama captava vots i anava porta per porta
doncs, buscant suport. I el concepte era el mateix. Ara explicaré les dues potes en les que sustentava la campanya d'Obama, però al final el concepte serà el mateix. La transmissió de la informació té un cost zero. Primera estratègia, el tema del Big Data. Avui en dia molts partits polítics, fins i tot el Partit Popular va publicar fa no gaire, en les últimes eleccions han utilitzat molt i sembla que molt bé el tema del Big Data. Què és el Big Data? El Big Data és utilitzar les xarxes socials, utilitzar Facebook, Twitter, etc., perquè al final tota la nostra informació ens agrada no està en les xarxes. Llavors, utilitzar aquestes fonts d'informació per classificar la població. Llavors, el que va fer Obama era classificar tots els votants en 3 categories. Primera categoria, els que no ens votaran per molt que ens deixem la pell. Aquests no ens votaran. Per tant, si ja sabem que no ens votaran, per què anem a fer-nos publicitat? No fem publicitat aquí, no ens gastem ni un duros, perquè no van a votar-nos. Si ara em poso una plan nacional, per exemple, si tu ets un partit independentista i hi ha un tio que no para de penjar al Facebook toros d'Osborne i banderes d'Espanya i tal, és igual, aquest oblida't d'aquest, no vagis a buscar-lo, aquest no votarà mai a la vida, no? Primera categoria. Segona categoria, els contraris, els que els votaran encara que com deia l'altre dia un locutor en la ràdio, encara que presentis Al Capone com a cap de llista, no? Això, jo que soc valencià ho deia, no? Ara ja no, però en la comunitat valenciana encara que el Capone s'hagués presentat com a cap de llista hagués guanyat, no? Doncs aquesta gent tampoc ha fet gastar-se diners perquè ja van a votar-te, no? Per tant, Obama tenia, gràcies a les xarxes socials, també tenia claríssim qui eren els que anaven a votar-los fes el que fes, i per tant tampoc es gastava diners allà. On es gastava diners? Es gastaven diners en els que estaven entremig, en els indecisos, no? Llavors, clar, avui en dia, gràcies a les xarxes socials i gràcies a moltíssima informació que està disponible a internet, però no sols noms i cognoms, sinó també on està localitzat. Sabeu el joc aquest que ara s'ha posat de moda dels Pokémons i tal? Això és brutal, perquè és que aquí ja no coneixes el nom i cognoms de la persona i el número de mòbil com ja sabies fins ara. És que ara saps a on està situat i per on està passejant-se buscant els Pokémons. I aquesta informació està disponible i es pot comprar. Doncs utilitzant aquesta informació es pot explotar per anar porta per porta a buscar aquelles persones que estan en la categoria intermitja, en la categoria en què poden estar tant una banda com en l'altra i millor que siguin de la teva, no? Per tant, focalitzes els recursos aquí. Aquesta era una de les potes que va utilitzar Obama. Clar, Obama això ho va fer fa 8 anys, era superinnovador. Avui en dia, qui no ho fa ja està antiquat. Però la segona, que avui en dia encara no ho està fent ningú, i Obama ja ho feia 8 anys, i per això va guanyar de forma completament inesperada, era el tema de la gamificació. Heu sentit parlar de la gamificació? Alguns. La gamificació, explicant-ho ràpid i malament, com deia abans la Sió, és convertir en un joc, en una competició, aquelles coses que en realitat no tenen res a veure amb un joc ni una competició. Val? Què va fer Obama? Obama va reclutar un volum relativament gran de voluntaris, que eren militants del seu partit, val? I els deia, mira, anem a fer un joc. I és que aquí teniu la llista de famílies on heu d'anar a visitar porta per porta per recaptar el vot, per demanar el vot, no? I farem un joc. Qui més cases visite, doncs més anirà guanyant punts. Fins i tot si tu com a voluntari recaptes un altre voluntari, de forma piramidal, el 10% dels seus punts te'ls donarem a tu i farem una mena de competició, una mena de joc, de tal forma que al final de cada setmana doncs mirarem a veure qui té més punts, li donarem un premi, al final de cada mes també, i al final de la campanya donem ja el superpremi al que ha anat a visitar més portes o el que té més punts, vaja. I els premis eren premis que no tenien cap valor monetari. Eren, per exemple, una samarreta firmada per l'Obama o una gorra firmada per l'Obama, que clar, si ho poses a nivell sí que té molt de valor, però en aquell moment era una cosa més aviat simbòlica, no? I el reconeixement davant de tots els altres. Doncs van utilitzar aquesta competició i gràcies a això tenien una força de ventes brutal de cop i volta. Tenien la informació per una banda del Big Data, sabien a qui tenien que anar a buscar, a quines portes tenien que anar a picar, i després tenien un exèrcit, un autèntic exèrcit de voluntaris que no sols anaven a demanar vots, sinó que a més també buscaven més voluntaris per guanyar el joc i estar en el top del rànquing, etc. No? Llavors, de nou, tot això és gràcies a les tecnologies de la informació i reafirma la tesi inicial que deia que com la transmissió de la informació té un cost zero, doncs avui en dia, en el segle XXI, et pots permetre fer aquest tipus d'estratègies. En definitiva, aquest és el canvi de paradigma, aquest és el nou tipus de model econòmic cap al qual anem, si és que no estem ja,
I per a tots aquells que diuen que estem en un canvi d'època, jo el que diria és que estem... Perdó, és que sempre m'equivoco, que la meva dona està mirant ja malament. No. Perdoneu, a tots que diuen que estem en època de canvis, els diria que s'equivoquen, el que estem és en un canvi d'època. Moltes gràcies. Aquí tens el teu fan hunter, Ignasi. Molt bé. Ara, per acabar, mirarem de recollir una pregunta per cadascun dels que han intervingut. Per tant, aquells que vulgueu fer una pregunta amb el nostre primer conferenciant, si us plau, aixequeu la mà, si és que hi ha algú, per allà baix. No? No hi ha ningú. Mana'm? Sí, és igual. On? Allà baix. Molt bé, perfecte. Una pregunta. Vas tu? Sí. La meva pregunta, molt clara i molt directa, seria si en un futur estat català, amb un sistema fiscal més just i amb un sistema fiscal que donés més llibertat a les empreses, es podria dur a terme més iniciatives com les d'Airbnb que ens han explicat avui. Moltes gràcies. Doncs em sembla bona pregunta, perquè hi ha tot un debat molt interessant al voltant de les condicions no només fiscals, sinó legals, que fan possible l'emergència de startups i nous models de negoci. En un ecosistema tan creatiu i tan viu com el català, aquesta conversa i desenvolupar aquesta conversa és estratègica. Crec que sí, s'ha de millorar la vida a l'emprenedor des del punt de vista fiscal, especialment en els primers passos de vida de les empreses. Però no només quedaria aquí. O sigui, del punt de vista de models de negoci innovadors, també cal veure models regulatoris i normativa eficient que entengui bé la innovació i que entengui bé els nous models. Endavant. Passarem. Manem? Hi havia més preguntes? Pel·lació. Val, perfecte. És pel·lació? Sí? Manem? Un altre tens tu? Sí? Molt ràpid, i perquè abans ho comentàvem aquí, crec que és interessant, no? Preguntar-te a on es paguen impostos, sobretot el que rep i acull i com els paga, i després vosaltres com a empresa també a on pagueu impostos. Sí. L'amfitrió paga impostos, òbviament, al seu país. Aquí estem parlant del 90%, al voltant del 90% del valor d'una reserva se queda en l'amfitrió. En el model més senzill, que seria el de residència habitual, paga l'IRPF, tots els pagaments van a compte bancari i l'agència tributària els controla a través d'aquí. Si es tracta d'una agència, per exemple, d'habitatges d'ús turístic, que n'hi ha, ja paguen tota una altra sèrie d'impostos, paguen l'IVA segons els serveis que ofereixen complementaris, etc. I l'empresa com a tal és una empresa proveïdora de serveis de la societat de la informació i proveïdora de dades, és una plataforma de dades. I les dades a Europa paguen impostos a Irlanda, perquè tècnicament la plataforma és una empresa irlandesa, i a Estats Units, perquè l'altra plataforma està als Estats Units, a Califòrnia. Creu que el sector públic acabarà arrelant aquesta mena d'economia? Sí, soc molt optimista.
I crec que, tot i que és una pregunta que s'ha de fer al sector públic, als diferents governs, jo treballo, el meu dia a dia és en diàleg amb ells, i es veu clarament dues coses. Per una banda, la voluntat d'innovar, la voluntat d'entendre-ho, i la constatació que aquests models estan aquí per quedar-se i que ja són una realitat. I per altra banda s'ha vist progrés. Jo remarcaria el progrés a Catalunya a nivell de Generalitat de Catalunya i a nivell de Parlament de Catalunya. El Parlament de Catalunya va ser l'any passat, i vaig poder participar en primera persona, va obrir una comissió d'estudi sobre l'economia col·laborativa. Aquesta comissió va ser la primera d'un Parlament a tota la península ibèrica, i a Europa segurament a nivell parlamentari només a França, a l'Assemblea Nacional i al Parlament Britànic havien fet comissions d'aquest tipus abans que Catalunya. I el govern de la Generalitat ha anunciat un grup interdepartamental que ja es va inaugurar el dia 22 de juny d'estudi de l'economia col·laborativa, i aquí en aquest grup hi ha tots els departaments implicats, sectorials i generals, o sigui, hi ha el Departament d'Economia, però també hi ha el Departament d'Empresa, el Departament d'Habitatge, el Departament de Transport i les empreses i tots els actors i els usuaris, que durant els propers mesos estarem debatent solucions i maneres de regular adequadament tots aquests fenòmens. Doncs sí, contestant a la teva pregunta, hi ha una constatació que això està passant, que una altra vegada que les classes mitjanes són uns nous actors i que són administrats i que l'administració ha de respondre a aquestes noves demandes, i s'està veient progrés, i progrés molt interessant a Catalunya. Molt bé, ara sí que obrirem el segon torn, ara sí. Si hi ha algun tema sobre pensions, vols cobrar pensió tu? Ara et passo el micro. Hola, soc Xavier Echevarria. Només una pregunta volia fer. Com juguen les jubilacions anticipades amb tot el que has explicat? Sobretot, ja ho sabem, les empreses que fan reestructuracions per no entrar en concurs, les entitats financeres, etc. A veure, les jubilacions anticipades van una mica en contra d'això, però també va haver una època, com deia abans, quan el baby boom va entrar al mercat de treball es va saturar i es va veure com una possibilitat jubilar gent perquè es quedés més lleuger, i la idea que tenien era jubilar la gent abans perquè hi hagués un lloc de treball per als joves, però això no va funcionar. O sigui, va haver-hi moltes polítiques en aquest sentit, però no es aconseguia reemplaçar la persona. Això és un tema, l'efecte sobre el mercat de treball, i després el problema que hi ha és que es jubilen moltes vegades amb pensions molt altes, i això engreixa el problema del sistema de pensions, però és un tema que no depèn tant de la seguretat social, podrien regular-ho més, però clarament va en contra d'aquesta tendència. Jo tenia un altre parell de preguntes. La veritat és que ni soc expert en pensions, però quan veig totes aquestes xifres te'n dones compte de la complexitat. Sempre que es relaciona o es fa un equilibri, es juga amb pensions i cotitzacions, no? I les possibles mesures, però i fent l'evolució històrica no he vist, per exemple, com potser també està estudiat, és a dir, quina ha sigut l'evolució del pes de les rendes del capital i de les rendes dels salaris, no? Que al final són els que determinen les cotitzacions, o quin és el pes dintre del PIB del que es destina a cotitzacions, per introduir el debat de la mateixa manera que en un moment ens vam plantejar finançar la sanitat amb pensions i abans es feien cotitzacions, perquè no es pot fer també amb les pensions, tenint en compte que potser el pes dels salaris va disminuint en funció d'altre tipus de rendes i com hi poden contribuir, no? O sigui, aquest debat sí està estudiat. I l'altre tema era quan parlaves de la distribució per generacions, no? Allò de l'equilibri de les mitjanes edats, que són els que contribueixen, els grans. Aquí estàvem parlant de rendes, però a part de les rendes hi ha els actius, no? És a dir, una cosa molt senzilla. En aquella distribució de rendes estava comptat quan els que tenen 40 anys hereten, per dir alguna cosa, és a dir, aquí hi ha les rendes extraordinàries, que també d'alguna manera juguen d'alguna manera molt estranya en aquest joc, i no sé si això està estudiat. Se'm sent? Sí?
La primera qüestió, és veritat, o sigui, si es pot estudiar com introduir altres impostos. A veure si aquest funciona. Llavors, els altres impostos, l'avantatge que poden tenir és que, per exemple, l'impost sobre el consum o l'impost sobre el capital el paguen totes les generacions, només els actius, i això pot ajudar una mica, però també s'ha de tenir en compte que els impostos generals han de finançar la sanitat, que és una despesa que també es duplica, o sigui que dona una mica de marge però no és una gran solució. Això per una banda. I per el tema el que jo representava allà era més aviat els fluxos, o sigui, els moviments de renda, però també estem construint els moviments de riquesa, això ho estem fent, però és més complex aconseguir les dades. Llavors hem de fer estimacions i ho estem fent també. Perquè també es donen efectes interessants, perquè per exemple els baby boomers, com que tenen menys fills, donaran més herència per càpita, o sigui, hi ha efectes interessants a estudiar. I una cosa que seria molt interessant a estudiar és les transmissions de recursos amb les vivendes. Hi ha hagut una època amb preus de la vivenda molt alts. De fet, el que volem fer ara és ja tenim dades com per poder reconstruir una generació sencera quan han contribuït, perquè segurament la generació del baby boom han sigut una generació privilegiada i han rebut més transferències que altres generacions, però això requereix moltes dades i estamos en ello. Hola, jo soc Carles Brugueroles. A veure, tot el tema de pensions, hi ha tres coses ràpides. Una primera, les cotitzacions són un impost directe sobre el treball, i quan poses un impost directe sobre no és un producte, però al final està regulat sota les regles del mercat, ja sabem què passa. I aquí les cotitzacions són especialment altes i això té un impacte sobre la productivitat i la capacitat de créixer de la nostra economia. El primer tema. El segon tema és que tot el sistema de pensions té una caixa diferenciada de la resta del pressupost general de l'Estat, i això provoca coses tan estranyes com que durant un bon període de temps, per exemple, nosaltres hem tingut un estalvi, nosaltres a nivell estatal, com a mínim, un estalvi que s'ha anat invertint en un deute que nosaltres mateixos emitíem, com a estat. I això és una curiositat, és com si nosaltres com a família d'una banda tinguéssim 100.000 euros estalviats i per l'altra banda estiguéssim demanant una hipoteca de 100.000 euros amb tots els costos que això comporta, i és una peculiaritat. I el tercer tema és la qüestió contributiva distributiva que apuntaves, que és que la duquessa d'Alba suposo que està cobrant una pensió, o la devia cobrar en el seu dia. Dic això com a exemple de també una curiositat, que és que em pregunto si això realment estem valorant la sostenibilitat de l'estat del benestar o de la societat del benestar, o és que en el seu dia vam inventar un sistema que era contributiu i que garantia una pensió amb independència de si la necessites o no, i que atès a l'estructura demogràfica que ens ha explicat tant i tan bé, doncs si no hauríem de replantejar algunes qüestions, com ara, basades en aquests tres punts inicials, que realment potser el que hauríem de valorar és que la societat del benestar es tracta de redistribuir rendes, tal com apuntaves, sobretot en favor de qui les necessita, i si no les necessites poder no, i que potser l'existència d'una caixa diferenciada basada en un sistema contributiu potser amb el temps ha anat perdent sentit. I finalment, i l'Oriol també anava una mica potser en aquesta direcció, és que el sistema de redistribució de rendes poder no ha d'estar finançat o no d'una manera tan intensiva amb un impost directe sobre el treball, més atenent les circumstàncies del mercat de treball de l'Estat i també del català. Perquè al final, no sé, hi havia una idea que planava fa uns anys que després va quedar desdibuixada, que era la qüestió de la devaluació fiscal. Quan no pots fer devaluació sobre la moneda, una manera d'induir el mateix impacte precisament és reduir cotitzacions en favor d'un altre impost indirecte, en aquest cas era l'IVA. I veig que tot això s'ha anat desdibuixant i que insistim en un model, també, no sé si des de l'acadèmia, un model que és molt semblant a l'actual i que al final estarà sempre depenent de qüestions demogràfiques importants, rellevants, però que no estem redibuixant el model amb un esquema que potser hauria de ser més de futur, que és que el sistema ha de garantir la societat del benestar i sobretot, per tant, això implica una redistribució de rendes atenent a qui més el necessita i també resituant les fonts de tributació que són més eficients des d'un punt de vista econòmic. No sé si... Una pregunta molt àmplia, però intentaré respondre. A veure, el tema del finançament es pot estudiar, però també s'ha de tenir en compte que alguns impostos són més regressius que altres.
Però per això jo deia abans que s'ha de separar el que és la redistribució intrageneracional de la intergeneracional, que ara és un liu, o sigui, ara està barrejat. I també, em sembla que deies també en un moment com que ens hauríem de replantejar el sistema del benestar, clarament ens ho hem de replantejar, i a més, no ho he dit abans, ho volia dir, o sigui, és curiós que estem substituint més les transferències als avis quan realment tenen l'alternativa del mercat. Tu et pots crear una pensió amb el mercat i tu no pots criar els fills amb el mercat. O sigui, d'alguna manera és una cosa que es va fer i ja tenim una inèrcia, però tindria molt sentit assegurar pensions i sanitat i educació, això és sagrat, però les pensions no ho són tant, perquè realment ho pots fer via mercat. Què passa? Que hi ha gent que porta anys cotitzant i no pots ara carregar-t'ho alegrement, no? Però s'ha de replantejar clarament. I va lligat a el que deia, o sigui que no cal fer redistribució amb el sistema de pensions, o et planteges que la gent estalvi i els dones una pensió mínima, que és el que fan al sistema anglosaxó, una mínima pensió i prou. De fet, hi ha una contradicció interna absoluta en el sistema que sigui contributiu i de repartiment. És com, no té sentit, perquè el contributiu és, si tu poses i estalvies, té sentit que sigui contributiu, si no, no. Doncs va, jo, per l'Ignasi. Del que ens has explicat, hi ha un apunt respecte al canvi de model productiu. I quan tu parles del canvi de model productiu i parlaves de l'últim gran canvi que va ser la revolució industrial en el seu moment, quan hi ha un canvi de model productiu, evidentment, quan és gran com la revolució industrial, té un impacte amb la transformació de tota la societat en si mateixa i l'equilibri de poder en aquell moment en el món. I, de fet, d'aquell procés de canvi productiu es transforma la societat i emergeixen un model també de desenvolupament de societat, neix la lluita de classes, el que vulguis, i encara en algun discurs polític, on vaig al polític, encara arrosseguem des de llavors. El procés que sembla que anem ara, o cap al que anem ara, és un procés similar amb una velocitat molt més ràpida, molt més ràpida. Per tant, la pregunta és com tu intueixes que serà sostenible socialment o com transformaran les relacions socials el fet de que arribem a un punt en el qual cada vegada més ràpidament les professions, al final, des del segle XIX, el gran canvi és tu ets el que ets professionalment, es desenvolupen i es modifiquen molt més ràpid, probablement, del que estem acostumats a adaptar-nos, quan tendim que probablement tindrem un software per qualsevol de les activitats humanes que puguem pensar actualment, i això com es digereix en termes de que tinguis una societat sostenible. És a dir, posant exemples concrets, avui sabem ja que 5, 10, 15 anys professions tan normals com ser taxista desapareixeran. Desapareixeran segur, i ho sabem ara. O bufets d'advocats a un nivell determinat desapareixeran també. O assessories fiscals desapareixeran. I quan dic desapareixeran vull dir en els termes de l'aportació de capital treball. És dir, un procés tan ràpid com és compatible amb la transformació social sostenible de soc la feina que faig, no? A veure, comparteixo tota la reflexió que has fet i per respondre't jo posaria un exemple històric, i és que quan els nostres avis o els nostres besavis van viure la revolució industrial es pensaven que les màquines anaven a fer que ningú treballés, no? De fet, hi havia grans revolucions anarquistes en molts països, i aquí en Catalunya, de fet, en mantenien algunes, perquè la gent es pensava que les self-factines en aquell moment, no, anaven a treure els llocs de feina. Llavors, sí, efectivament, en el molt curt termini va ser així, però la societat va saber reinventar-se i al final va haver feina per tothom, més o menys, no? De fet, al final, fixeu-vos que va redundar en una millor qualitat de vida per a la població. Gràcies a no haver de treballar tant, perquè hi havia màquines, doncs hi havia 2 dies a la setmana que eren festius, quan abans sols hi havia un i gràcies. Després la jornada laboral ja era de 8 hores, no calia que la gent treballi 16 hores, el treball infantil es va erradicar, etc. I això va ser perquè les màquines van entrar en el model productiu.
Ara estem en un procés en què, com tu bé deies, les màquines és possible que ens substitueixin en el curt termini a tothom, els taxistes, com tu deies, però no sols. L'altre dia ja fa un temps llegia que als Estats Units ja hi ha diaris que algunes notícies les redacten màquines. També a la Universitat de Xipre, en Nicòsia, han desenvolupat un sistema que a Xipre estan posant en pràctica i sembla que els va molt bé, que a l'oro estan substituint els polítics ja. I això és genial, perquè clar, Xipre té una situació complicadíssima i nosaltres pensem que és complicat, però ja tenen els russos, tenen els de la OTAN, tenen els europeus, tenen els grecs, tenen els turcs, tothom està allà fent la seva, no? Llavors hem dit, ja està, calla, farem un sistema d'intel·ligència artificial que a cada decisió que anem a prendre, abans farem la simulació per veure cap a on ens deriva això. En definitiva, que és un sistema que potser en el futur acaba substituint els polítics. Llavors, jo penso que això és un positiu, és a dir, que al final, doncs mira, si en lloc d'haver descansat dissabte i diumenge, al final ens toca d'aquí 20 anys que el divendres també serà festa, doncs genial, no? Al final seran les màquines que treballaran per nosaltres. L'altre dia, per exemple, també llegia, això és que va ser fa un parell de setmanes, que a Silicon Valley hi ha una empresa que no té director general, sinó que és una màquina qui fa els contractes, qui pren les decisions. Per tant, si tenim empreses que treballen per nosaltres, què més volem? No? Al final, vinga, no m'enrotllo més. I ara per la CEO. A veure, em dic Mònica. A veure, estem parlant de que no hi ha demografia últimament, però com sabem ara la dona és treballadora, s'està parlant molt de la compensació del mercat laboral amb el familiar i això és mentida en la majoria d'empreses. Llavors, no seria bo atacar per aquí i ajudar a la dona o a l'home, és igual, el que es faci càrrec dels nens, no? Perquè es puguin tenir més nens. Perquè antigament tots sabem que la dona es quedava a casa cuidant dels nens i l'home era qui portava els diners a casa, i això en aquest segle no és així. I l'altra cosa és, diem que fem tota la contribució del nostre salari, del que ens treuen de la seguretat social, no? No seria millor que la pròpia persona pogués decidir si vol participar d'aquesta contribució i donar una part i l'altra fer un sistema privat? M'encanten les dues preguntes. La primera perquè ho tenia a les transparències que m'he carregat sense voler. O sigui, hi ha una teoria que és que a més de la transició demogràfica hi ha una segona transició que implica que les famílies cada cop són menys estables i menys fecundes. I això s'ha observat així, però hi ha una tendència nova, que hi ha un sociòleg, no sé si us sona, Spik Andersen, que és molt conegut, que diu que s'està revertint i que a Dinamarca ja es comencen a produir parelles més estables i més fecundes, i sembla ser que el detonant del procés és que l'home realment col·labori. I això en altres països realment s'està produint. La gent té fills i els dos busquen la jornada partida. Això és el model, sembla que és el model. I nosaltres també estem enviant transferències de temps, també ho tenien i el que es veu és que inicialment quan la dona es fica al mercat de treball treballa més hores a dintre i a fora de casa, o sigui, treballa a dintre i a Espanya encara treballem 2 hores més en total. Però hi ha països que ja han aconseguit la convergència, de manera que les hores totals són les mateixes, però les dones segueixen treballant més a casa, però almenys en total ja és el mateix. O sigui que això sembla que és una tendència que hi anem. I l'altra pregunta era el de... Això, escollir, sí, clarament això seria una bona opció, poder escollir. El tema és que és una mica pariagut, perquè si deixes escollir hi ha gent que no pren la decisió correcta, sembla que realment això són miopes, i arriba la gent a la jubilació i tens que compensar-ho amb polítiques de pobresa. Llavors s'ha de valorar una mica si es fes el que deia abans el que ha preguntat, dient que si tens una pensió mínima ja deixes que la gent no es mori de gana i la resta que s'ho estalvin, això és una solució bastant lògica, diria jo. La meva pregunta és per l'Ignasi. Jo soc Eduard. És un tema de privacitat que et volia preguntar. A tu personalment,
que em donessis la teva opinió i potser també la teva empresa, així si podem tenir dos punts de vista. Has dit que en Pokémon GO, que és aquest nou joc que ha sortit aquí a Espanya, em sembla que va ser ahir, fa 4 dies al resta del món, ens tenen supercontrolats. Això ja ho feia l'Ingress i ho fa el mòbil quan ens connectem a 3G i mirem internet, que en el moment que tenim IP ja està, ja ens tenim controlats. Creus que és moral o ètic que les empreses abusin d'aquesta privacitat que ja no tenim gens ni mica per fer aquest tipus de campanya, tota aquesta informació, i més quan també parles de que la compren sobre, que es pot comprar? Només era aquesta la pregunta. Moltes gràcies. Mira, hi ha una frase que vaig llegir fa pocs dies que és que respon perfectament al que tu estàs preguntant, i és que avui en dia si hi ha alguna que és gratis potser és que el producte eres tu, no? Veieu? O sigui, Google és gratis, Google dona un servei enorme, Google estalvia, bueno, si es pogués quantificar els milions i milers de milions que estalvia les empreses, les persones, etc. Google, seria enorme. I en canvi és un servei que és gratis. Llavors, quan això passa, és que tu ets el producte. M'explico? O sigui, Google està venent les teves cerques, les teves dades, tota aquesta informació la ven a qui la vulgui comprar. I el mateix passa, per exemple, l'altre dia anava una xerrada del BBVA, que sabeu quin banc és, que també té tota la informació de quan anem pagant les targetes de crèdit i sap perfectament per on ens anem movent, quines són les hores màximes de consum, i llavors amb això pot fer diferents estudis i pot col·locar productes i ofertes per on anem passant, etc. Llavors, les targetes de crèdit, la majoria de part d'elles són gratis, llavors, de nou, és que el producte és tu, o sigui, és tu i les teves dades que s'estan comprant i venent, lògicament, sense que tu ho sàpigues. Llavors, ara enllaça en la teva pregunta, sense que tu ho sàpigues, no? Quin és el problema aquí? És això ètic o no és ètic? Bueno, a veure, per ser justos, que no vol dir que hagi de ser així, però per ser justos, quan tu signes un contracte amb la targeta de crèdit que és gratis o amb Twitter, quan acceptes les condicions de Twitter o d'Instagram, etc. Instagram, per exemple, no? Quan dones d'alta d'Instagram estàs acceptant que el dret, la propietat intel·lectual de les fotos siguin d'Instagram, no són teves. Llavors, tu ho estàs fent. Que no llegeixis les condicions, bueno, això és problema teu, però tu ho has acceptat, no? Aleshores, clar, fins a quin punt és ètic o no és ètic si tu ho has acceptat? Clar, aquí haurien de fer campanyes, no sé qui, perquè això no sé a qui correspon, de conscienciar la població de que quan et dones d'alta en un d'aquests serveis, aquí estàs cedint moltíssima informació personal teva a algú altre, i aquest altre mercantilitzen aquesta informació. Per tant, bueno, si fas servir coses que són gratuïtes, doncs després atenta a les conseqüències, no? Llavors, no sé, en aquest cas no sé qui té la culpa, no sé si és ètic o no ètic, perquè no soc un expert en ètica, però el que sempre cal tenir en ment és això, que si hi ha alguna que és gratis és que el producte ets tu. Hola, una pregunta per Airbnb, i per lo que he entès és la plataforma que connecta usuari amb consumidor per aconseguir un aprofitament màxim d'uns recursos ja existents que té el consumidor i treure un rendiment. Però això no genera ni inversió, ni llocs de treball, ni genera cap aixecament de cap territori, ni es beneficia cap territori, ni beneficia en res a la comunitat, a la societat, ni a ningú. I no repercuteix en el bé comú, sinó que és un bé cap a l'individu. Llavors entenc per què cap estat ha d'afavorir, beneficiar o promoure aquest model de negoci quan és perjudicial per a la pròpia comunitat. O no és beneficiós cap a la pròpia comunitat, no ho entenc. Gràcies per la pregunta, perquè un dels punts més potents precisament de l'economia col·laborativa d'Airbnb són els beneficis per a la comunitat. O sigui, aparentment, el fet que el servei inicial sigui el lloguer d'un actiu, en aquest cas d'un habitatge ja existent, o d'un ús més eficient d'un actiu ja existent, no treu que això no tingui impacte econòmic positiu cap a la comunitat. Sabem, i això és una dada que no he dit abans, que el viatger que va per Airbnb està 2 vegades més temps, l'estada
a un destí és el doble de llarga que l'estada d'un viatge normal i que la despesa precisament en comunitat és el doble també de la d'un viatge normal. I aquesta despesa no es queda a la casa on s'està allotjant, se queda en el comerç de proximitat, se queda en els bars, en els restaurants del barri on s'allotja o de les zones que visita la ciutat. Sabem que gairebé, no arriba a la meitat de la despesa, un 45% de la despesa d'un viatge Airbnb es queda al barri on hi ha l'habitatge on s'està allotjant. Aleshores, més que una qüestió de creació de llocs de treball directes, és més una qüestió d'impacte econòmic i de recursos que es queden a la comunitat i que desenvolupen l'economia local. I en aquest sentit és una economia molt poderosa i és allò que les administracions ja estan valorant. Tenim, per exemple, acords de col·laboració amb l'Ajuntament de Londres o amb la Cambra de Comerç de Brooklyn o amb també associacions de comerciants a França, associacions de patrimoni cultural a França. O sigui, tot aquest tipus de partnerships els fem per posar de relleu precisament aquests impactes positius en la comunitat. O sigui, i també directament, o sigui, són més diners a la butxaca de l'amfitrió, que són ciutadans normals i corrents, que els incrementa la capacitat adquisitiva i la capacitat de consumir. Molt bé, acabarem aquí. No sé si el resum seria d'economia col·laborativa, però poder el futur passa perquè les màquines cotitzin a la Seguretat Social. No ho sé, però ens ho pensarem. En tot cas, si tenim alguna resposta per això, la donarem al proper campus demòcrata. Gràcies a tots. Fins ara.